Bon dia, fa un dia perfecte, preciós, assolellat. Estem entre Ordino i Arinsal al coll de les cases. Si us ho mireu bé, de casa ni una, no hi ha res. Però diuen que fa molts i molts anys, un que venia a fer transhumància per aquí, va veure com una ovella es quedava parada a escarbotar al terra i va trobar una Mare de Déu. A partir d'aleshores, aquella Mare de Déu, com ja sabreu, totes les Mare de Déus trobades no volen marxar del lloc on les han trobat. I van aixecar una petita ermita, es deia la Mare de Déu de la casa, i a partir d'aquí es va generar un petit nucli de cases. Se suposa que com que la Mare de Déu sabia que allà era la Mare de Déu de la casa, tots els que vivien en aquestes cases havien d'oferir hospitalitat a tots els que anaven amunt i avall. És zona dura, això, a l'hivern. Però es veu que també que de mica en mica la gent es va anar com a xerraïnt i va anar donant menys hospitalitat a la gent. La Mare de Déu de les cases al final es va enfadar, se li va omplir el pap i conten que un hivern va planar una boira brutal per aquí sobre tot el coll i es van portar les cases. I és per això que ara no se'n veu res. I ja està.